Coneixia moltes persones que hi havia a la sala, però d'una manera indirecta. En coneixia els escàndols, les històries, els embolics, tant legals com sentimentals. En part això ho devia al fet de ser policia, però la majoria d'informació li venia de viure en el que no era més que una ciutat provinciana, en què retia culte a les xafarderies i en què, si no hagués estat, almenys nominalment, una ciutat cristiana, la deessa reinant hauria estat, sens dubte, rumor. A mi em sembla que la dona León, tot i que és nascuda i formada a Estats Units, és poc americana. I em sembla molt bé que la dona León vulgui mantenir la seva independència, el seu anonimat i poder viure tranquil·lament a la ciutat que finalment ha triat per viure. Sus novelas podrían vender mucho en Italia y renuncia a eso con tal de poder vivir tranquila, ¿no? Hoy en día que todo autor quiere ser famoso, ella precisamente en aquel sitio donde vive sale a la calle y dice hola Giovanni, hola Giuseppe y nadie tiene ni idea de quién es. Esta mezcla por una parte de una cuestión de principios y una cuestión de humanidad es muy Brunetti también. En els moments de més pessimisme, es preguntava si molts dels seus companys no estaven a sou de la màfia, tot i que sabia que aquell incident només era un altre exemple de la incompetència i la manca d'interès endèmiques, o potser era una manifestació del que ell mateix sentia, una percepció creixent que qualsevol intent d'obstruir, evitar o castigar els crims estava condemnat al fracàs. T'hauria de preguntar com t'ha anat el dia? Va voler saber Paola. Brunetti es va enfonsar en la seva cadira i va fer que no amb el cap, però va aconseguir esbossar un somriure. No, ha estat simplement un dia més. Un dia més de què? D'usura, corrupció i cobdícia humana. Simplement, un dia més. Es podria dir que treballa en un ambient hostil, hostil en el sentit de que està envoltat d'incompetents, de corrupció, les coses es fan difícils, i malgrat tot és un home amb un profund sentit ètic, un home compromès amb una idea de la justícia. Una persona com molt propera, que pots trobar potser molt diferent del que t'imagines la classe comissari, no? A vegades continua alguns camins que no sempre són els més legals, però són legítims. Estan tan en contacte amb els horrors i errors de la naturalesa humana, ell els entén tots. Este La vida es así es lo que diferencia las novelas de Donna León y yo creo que la clave de su éxito hace que nos sintamos muy cercanos con su identificación de la justicia, con su manera de ver la justicia, que no es exactamente la manera de ver la ley. El que és més novador és que mentre que els cossos policials sempre han estat vistos com a elements negatius, de repressió, en aquest cas és tot el contrari, et trobes funcionaris de justícia, de la policia, que van en contra dels seus superiors o dels interessos del poder, perquè tenen unes conviccions ètiques que ens els fan propers. Si et desfàs de tots els llibres, et desfàs de la memòria, va dir, i de la cultura, de l'ètica, de la varietat i de qualsevol argument oposat al que tu has decidit pensar. Venecia, que fue la capital de la disipación de todo un continente, se había convertido en una ciudad provinciana y dormilona y que después de las 9 o las 10 de la noche prácticamente dejaba de existir. La Donna León mostra la Venècia turística, diguem-ne, la Venècia de postal, però el que fa molt bé és que
ensenya molt bé als lectors el que és viure a Venècia, viure, estar, conèixer-la amb tot el que és doncs, les comoditats i les incomoditats. Jo crec que això és un tret bastant distintiu dels escriptors que fem novel·la negra a Europa, no? Perquè les nostres metròpolis no són d'alguna manera com aquestes grans ciutats nord-americanes on va néixer la novel·la negra, sinó són ciutats amb una escala molt més humana. Venècia és una ciutat tipus museu on tots anem allà a mirar coses meravelloses, però és una ciutat on hi viu gent que pateix, on viu gent que treballa, on viu una gent que és explotada, on viu gent que està malalta. Els temes que tracta la dona León no són temes fàcils. Sí, però una cosa es caracteritza és per ser una escriptora compromesa que d'alguna manera fa servir la seva literatura doncs, per denunciar doncs, des del que són les grans màfies internacionals, els grans temes de, en fi, tràfic de dones, és a dir, és una escriptora compromesa en aquest sentit i per tant les històries que explica tenen poc a veure amb aquest món provincial o rural en el que podríem situar Venècia com a ciutat d'unes dimensions que estan molt allunyades del que seria una gran metròpolis. Davant seu hi havia la popa d'un dels creuers més nous i més grans. L'enorme part posterior els mirava directament, com si els desafiés a fer algun comentari. 7, 8, 9, 10 pisos. Era possible això? Des de la seva perspectiva, bloquejava la ciutat, bloquejava la llum, bloquejava qualsevol pensament sensat o raonable o la idoneïtat de les coses. Una de les claus de l'èxit és la barreja que ella fa de la trama policíaca amb la panoràmica de la ciutat vista des de la porta del darrere, coneixent paisatges que normalment de la Venècia turística no coneixeries, i d'altra banda el retrat que fa a l'ambient familiar d'en Brunet i la combinació de la trama policíaca negra-negra amb la visió més amable, no tan amable, de la família i dels embolics que tenen diàriament la família de Brunet. Jo crec que és aquesta combinació d'aquests tres ingredients una de les claus de l'èxit que fa que vulguis llegir-ne un rere l'altre. Mentre tornava a casa caminant, Brunetti pensava que havia estat molt a prop d'aquell punt en què, de vegades, aconseguia sintonitzar amb un testimoni o un sospitós, un punt culminant en què tot d'una, una frase o una paraula casual empenyen una persona a dir alguna cosa que hauria volgut amagar.